Avui vull contar-vos una història en la que m'ha sentit molt, molt, molt identificada. La vaig trobar en internet i resulta que és d'una xiqueta en la que jo em veig molt reflejada i suposo que quan la conte vosaltres també. Penàguila, igual que moltes de les poblacions de tota la contornà, des de Confrides fins a Dénia, és una població que és molt rica en cultura i en esperit. Per què? Perquè ha estat poblada per moltíssima gent, gent jueva, gent cristiana, gent morisca, i per totes aquestes coses jo crec que la nostra cultura és tan bonica i és tan interessant. És molt rica en grans tresors. Així a Penàguila, ahir en la plaça de l'Arbre, que tenien que haver començat, n'hi ha una casa que és on està la casa d'Enric Valor, on venia Enric Valor, i és la casa Palau de Penàguila. Resulta que aquesta casa, antigament, era una gran, gran, gran casa en la que hi havia moltíssima gent treballant per a la gent poderosa. Gent com Jaume I, el Conqueridor, i tota aquesta gent. Hi havia una família que tenia una xiqueta molt especial. I, si em deixeu, vaig a llegir la història perquè no vull que se m'escape ni un dels detalls que ella es conta. Era una xiqueta amb molta afició per la natura. Igual anava per l'horta deleitant-se amb els potents colors dels fruits de temporada com per la muntanya, descobrint els ramells de les flors dels ametllers, dels cirers o dels albercoquers, o pel bosc, ple de camins i sendes mig esborrades i sense camí xafant les mates de robert, d'espígol, de sàlvia, de timó, de manzanilla i d'altres tresors més naturals d'aquestes serralades. Li agradava molt, molt, molt passejar per aquest bosc i encara que de quan en quan haguera algun tropeçó quan se'n sortia del camí. Contemplava les floretes silvestres i de vegades, molt satisfeta, trobava algun niu amagat a les altes d'un pi. O un cau de conills. Vosaltres heu vist algun cau de conills alguna volta? Sí? I molts conills hi havia, els heu vist? O estaven amagats? S'amaguen, s'amaguen. Després també trobava moltes xafades i moltes restes d'un animal molt bonic i molt, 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 molt especial que viu a aquestes muntanyes. És un animal fort i que va sempre en família. Quin animal pot ser? Un porc senglar, sí senyor, un jabalí. Molt bé, molt bé. Després resulta que en gran plaer també tancava els ulls i sentia el cant dels pardalets. Si tanquem els ulls i callem tots, segur, segur que sentim. Tanquem els ulls, per favor. Sentiu els pardalets? Pues al bosc encara senten molts i resulta que unes vegades aquest cant podia ser monòton com el dels vilers o altres podia ser tendre i harmoniós com el dels gafarrons, les cagarneres, els rossinyols i les merles. Li encantava tocar amb la mà la corrent de l'aigua que baixa pels barrancs i fer boles de neu quan la muntanya es vestia de blanc. Ara passa poques voltes, però quan passa, a que pareix que siga màgic. Quantes vegades diem, neu, neu, anem-se'n a veure la neu. Després, aquesta xiqueta, coneguda per el nom de Marieta, un dia anava pel bosc. Va veure una papallona vestida dels colors d'un mantó de Manila, graciosa i juganera, però sabeu què? Resulta que estava enredrada en un gran esbarzer. Volia agafar i volia sortir, però no podia. Marieta li va donar llàstima i volia lliurar a la papallona. Amb molta dolçor i paciència, la va alliberar. Resulta que es va donar la casualitat de que aquella papallona no era una papallona només bonica, era una papallona màgica que podia parlar. I per agrair tot el que havia fet Marieta per ella, la va fer partícip de tota la seva experiència. I va agafar i es va arrimar
qui li va fer una escolteta a l'orella? Després se'n va anar volant, encara que estava un poc dolorida per totes les arrapades i totes les aranyades que tenia de l'esbarzer. Va anar passant el temps i Marieta no va contar a ningú el que havia passat amb la papallona. A resultes d'aquella escolteta, Marieta va ser feliç tota la seva vida, tota, tota, de xicoteta, de joveneta, quan era casada, després quan es va fer gran. I tots miraven a Marieta i deien, com pot ser que esta xiqueta siga tan feliç i tinga esta qualitat tan bonica? Un dia Marieta, quan ja va ser molt gran i sabia que anava a faltar perquè estava ja un poquet malalteta, resulta que va agafar i a la seva amiga més gran li va contar el que havia passat aquell dia. Aquell dia resulta que la papallona li va donar el secret de la felicitat. I quin és el secret de la felicitat? Pues que resulta que tenim que fer per tots aquells que estan al nostre costat tot el millor que puguem, sense esperar res a canvi i sense que ells en donen res. I així, sols així, les persones poden viure tranquil·les i poden tindre una felicitat plena. I així s'acaba la història de Marieta.